L'Escó ha dominat els primers minuts, però no ha disposat ni de bones ni de clares ocasions de gol. A mesura que avançava el maig, l'Europa ha igualat el partit i en el minut 26, Dani Pujol, després d'una paret amb Abel Rita, ha fet l'1-0. L'enfrontament es posava de cara per als graciencs, però a la mitja hora de joc, Fran Bea ha estat expulsat per doble targeta groga, per aquest cop al Clatell a Socies. I l'Escó ha reclamat penal en aquesta jugada sobre Bertomeu, però l'àrbitre ha interpretat que no hi havia falta. A la segona part, l'Europa, amb un jugador menys, s'ha tancat al darrere i ha defensat a capa i espasa l'avantatge. L'Escó ha tingut diverses ocasions, però el gol ha arribat amb una centrada sense perill que pentina enrere Verona i que Fer no pot atrapar. Els graciencs es mantenen 6 punts per sobre del descens. Hem merescut els 3 punts perquè els teníem, ens hem fet en pròpia en una jugada molt desgraciada i hem jugat una hora pràcticament amb 2 jugadors. Jo crec que ha estat una mica massa exagerat, no? Quedar-se en 10 per una falta que tampoc era gaire així una mica especial, però crec que l'equip ha treballat moltíssim, necessitàvem aquests 3 punts contra un equip de play-off.